Jo porto aquí al clínic treballant fa gairebé un any i vaig començar a neuro, bueno, a la part de neuros, i ara actualment estic a psiquiatria infantil. I la veritat és que sempre m'han acollit molt bé allà on he anat i et donen moltes opcions d'especialitzar-te o triar alguna cosa que t'agradi. Jo, algú que volgués treballar aquí al clínic, li diria que hi ha moltes possibilitats. Tens el clínic, al ser un gran hospital, doncs tens molts instituts i especialitzats en cardiologia, neurologia, hepatologia, moltíssimes especialitats, i sempre tens oportunitat de o bé anar treballant a diverses o centrar-te en una i formar-te plenament en aquella especialitat, i això és una cosa que altres hospitals no et poden donar.